L'organització del Festival de Curtmetratges Bibliocurts està treballant en la preselecció d'originals. El termini d'entrega dels curts acaba el proper 9 d'octubre i, de moment, ja n'han rebut 140. La Biblioteca Joan Maragall, amb el suport del districte de Sarrià-Sant Gervasi, va crear aquest festival l'any passat per atreure nous creadors audiovisuals. No volem projectar només curtmetratges que són d'escoles i que són molt professionals. Busquem un equilibri entre història i, i imatge i de, de vegades és molt difícil de trobar. No, que sigui A mí especialmente me parece interesante como encontrar una voz propia, ¿no? Encontrar un corto que, que explique algo de una forma singular o que se note que haya alguien detrás pensando ese proyecto. ¿no? A banda de les proyecciones que esperan a la biblioteca del 21 de noviembre al 1 de diciembre. El festival también compta actividades paralelas, en cuyo especialmente prácticas. Els infants faran un taller de stop motion i els adults podran assistir a dues xerrades i un taller d'escriptura de guió. La biblioteca no és una col·lecció de llibres o un espai per estudiar, sinó un espai d'intercanvi i descoberta i creació. A llarg termini, un dels objectius de l'organització és que els curses puguin projectar simultàniament el major nombre possible de biblioteques de la ciutat.